bla, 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 final. No, Toni, no, així no. Bons veïns, bones veïnes de Montornès, amb el vostre permís, començarem! I això és el que hem fet, començar a assajar. Aquí teniu unes breus pinzellades del primer assaig. Els fills de la noblesa venien molt benets, però els pagesos que són bons temps, són bons temps, són bons temps. Els rapats i profines i alguna anella fi. Aquest any amb cares noves, encara no estic escollida. cares reincidents, Hola, bona nit, em dic Emi. actrius en recuperació i gent jove com la Mireia que s'incorpora a la remansada per la porta gran, fent de la nostra núvia. Jo he decidit venir a la remansada ja que em van dir que si em volia presentar com a paper de Mireia. Trobo que és un paper bastant interessant i que pot treure molt profit i a part és molt trist però és molt bonic. I espero poder disfrutar molt, aprendre molt. Animo a tots els joves a que vingueu a fer la remansada. Vosaltres podeu. L'Elsa i en Dani també et volen convidar. Hola, em dic Elsa Uncina i participo a la remensada. M'agrada molt perquè faig de nena i us convido a que participeu perquè és molt guai i falten nens de la nostra edat. I recomano que vingueu tots, encara sigui una tarda. Està molt bé, ho passareu bé i disfrutareu d'una història molt bona. Tu repeteixes! Molt bé! Hola, bona nit, em dic Emi i aquest any és la segona vegada que participo a la remensada. Vaig participar el primer any, l'any 2014, i vaig fer el paper d'una remensa, d'una pagesa. M'ho vaig passar molt bé i aquest any repeteixo per tornar a passar-m'ho bé. La remensada jo crec que és una activitat que es fa en aquest poble montornès, que és molt important per la gent del poble, ja que el que estem representant forma part de la història d'aquest poble. La Lisa, la nostra modista, i en Toni, el nostre director, ultimen detalls dels canvis en el vestuari d'aquest any. Se m'acudeix, vull dir que podem canviar, podem aprofitar un vestuari per un altre. D'alguna manera el que busco és que quan miris en el poble es vegin imatges diferents, que vegis que es van diferents. Un porta jaqueta, l'altre porta una armilla, l'altre porta camisa, l'altre porta I estimats amics, pel que fa avui, això és tot. Si voleu estar més informats, no deixeu de seguir-nos als nostres perfils de Facebook i YouTube. Fins a la propera!